Per què vull la independència? Són moltes raons. Per una banda, per una qüestió de dignitat del poble, per una altra banda, per la necessitat que com a nació tenim de tenir un estat propi. La via catalana és important. És molt important per nosaltres. La via catalana és un gest de tipus democràtic que té un valor plàstic impressionant. Sincerament us demano que aquest 11 de setembre sigui algo especial, algo que la gent se'n recordi tota la vida, que ens vegin a tot el món, que tenim una constància tremenda amb arribar a fer el que volem fer. Que volem la independència aviat i que, per tant, farem les passes que siguin necessàries per aconseguir-la. Però també és important perquè vegin a fora el que nosaltres som capaços d'arribar a fer. Penseu-ho bé. Us animo a anar-hi, on sigui, si pot ser en aquests llocs que són trams que estan amb menys gent. L'11 de setembre fem via. Fem via. Fem via.